Sofriment. Conec persones que no tenen cervell, d'altres que en tenen estones. Moltes en conec i n'he conegut que en tenen, però que no el fan servir. Ja sé que és difícil d'entendre, però el que em passa a mi és que el cervell tot d'una em desapareix i no el puc trobar. Puc assegurar que passen dies i dies i no torna. Són dies molt difícils per mi. Procuro aparentar tranquil·litat i amagar-me els meus caus per no mostrar la meva debilitat. Si és el cas que els sense cervell em descobreixen, llavors sóc maltractat sense pietat i m'apallissen de valent. Recordo dies, setmanes, fins i tot mesos de tragèdia monstruosa. Puc veure clarament les seves cares amb somriures i crits esgarrifosos i el seu cos farcit de braços amb fuets a les mans. Fan basarda. Quan tot calma, només pel cansament dels autòmats de l'odi, l'enveja i també la veritat absoluta, el cos comença a descansar immòbil, llançat com un parrac. Tot ha estat dolor sense consciència, sense intel·ligència, només dolor físic que serveix per enganyar els més criminals que es creuen victoriosos en el seu fracàs inconscient. En retornar, encara puc veure les màscares dels meus torturadors. Són patriotes corruptes, monstres que roben els avis i els infants, terribles fantasmes sense valor que juren i prometen allò que saben que no compliran mai, exterminadors de la meva llengua, personatges repugnants que s'emparen en la llei que han fet ells mateixos per robar, matar i destruir el meu país. Quan finalment la boira m'assaona la cara per anunciar-me el sol, començo a veure els meus amics que tant estimo. Vaig trobant tots els sentiments infinits que saludo un a un. Aleshores ja sé que el cervell ha tornat. Sempre li pregunto per què m'abandona i li prego que no s'allunyi tant. No es deixa entendre massa, però em parla del desconeixement de la consciència, del contrast amb la inconsciència. Diu que ho fa per mi.